El Llimoner, amb Manoli León Segura, Anna Love i la gran Jacqueline de Tortosà. Senyores i senyores, benvingudes al Llimoner, aquest podcast on espremem els fruits que ha donat la cultura catalana. Jo sóc Manoli León Segura, futura directora de la Televisió Nacional de Catalunya. Però aquest programa el faig molt ben acompanyada, per exemple, de l'articulista del fanzine La Lloca i sexòloga Anna Love. Benvinguda, Anna, com estàs? Molt bé, Manoli. Bona nit, Jacqueline. Bona nit, Manoli. I com ens deia l'Anna Love, també comptem amb la gran artista de renom internacional, violoncel·lista de reconegut prestigi, que és Jacqueline de Tortosà. Bona nit, Jacqueline, com estàs? Hola, bona nit, Manoli i Anna. Pues estic molt descansada perquè m'he passat unes setmanes allà a Gran Canària que m'han sigut meravelloses. Per cert, Jacqueline, avui a la Ploma Culta tinc ganes de saber de què ens parlaràs. Doncs mira, avui precisament parlaré d'un llibre que vaig llegir allà a Gran Canària, que és El mar de Blai Bonet, una obra cabdal de la literatura catalana. Oh, un moment. Jacqueline, Anna, sisplau, us demano un moment que us tapeu les orelles. Vull dir una cosa a l'audiència. Gràcies. Bé, i ara que estem en confiança i la Jacqueline i l'Anna no ens senten, avui al Llimoner parlarem de l'estreta relació entre Lluís Llach i l'armari. Noies, ja podeu destapar. Sí, fora, fora. Ai, què haurà dit? Misteri! Tu que mos estàs criticant. No, és un petit misteri que vull guardar, un petit secret amb la nostra audiència sobre que avui parlarem de Lluís Llach i un altre tema relacionat amb l'univers de Lluís Llach, però que no us el vull desvetllar encara. I sí que vull saber, a la secció de la punxa, Anna, de què ens vols parlar avui? Ai, doncs a la punxa d'avui parlo d'una actriu que ens agrada molt a les tres. Que és la gran Montse Guallart. Oh, la Montse Guallart! Que no ha parat de treballar des de finals dels 70 fins avui, no ha parat ni un sol moment de treballar. Continua fent cosetes. Ja tinc ganes que arribi la punxa. I per ser reines, ara que arriba l'estiu, que ja ens hem tret la mascareta als carrers, que acabem de passar el dia de l'alliberament LGTBI, hi ha una exposició a Sitges, oi, sobre la cubana? No sé si alguna de vosaltres ja hi ha anat. Fantastiquíssima, està molt ben feta l'exposició. Hi ha una reproducció del pis de les Teresines. Oh. Hi ha fotos antigues. Ha estat també la Montplans, que vam entrevistar un dels primers llimoners. Oh. I és meravellosa l'exposició i molt agradable. I aneu-hi en temps, perquè és una exposició que s'han de llegir tots els plafons, perquè tots són molt interessants. Es nota que l'han fet amb moltíssim amor i és super interessant, de debò. Aneu-hi. Mira, ja que parlem d'exposicions, també vull comentar, que també hi vaig anar amb l'Anna, perquè ara estem molt avorrides, que hi ha una exposició al Palau Robert sobre cultura underground del 70, que també està molt ben feta i és tot. I és tot, hi ha una secció on hi ha l'Ocaña, hi ha el Nazarío, hi ha fins i tot el Vial Mesquida i l'Ajo Blanco. És una exposició que estarà fins al novembre, per tant, hi ha temps de sobra per anar-la a veure, però com una cosa que ha passat molt desapercebuda, i un dia, anant a mirar botigues per el Passeig de Gràcia, vam dir, pues entrem aquí, que hi haurà aire condicionat, que estarem acalorades. I va ser una sorpresa. Sí, és una exposició que està al Palau Robert, molt interessant. La Jacqueline i jo hem de dir que entràvem una mica reticents, una mica espantades, perquè ens pensàvem que l'exposició no tractaria com es mereix la cultura catalana, pensàvem que no faria cap referència a la cultura catalana i per sort ens vam equivocar del tot, perquè realment sí que es parla de cultura catalana, es parla de la música laietana, es parla del Pau Riba i sí que surt tota la contracultura catalana. Jo he estat uns dies a casa descansant i m'he llegit sencer el llibre La nostra atenció ha estat raptada, de Napai, no sé si la coneixeu, però m'ha obert un nou món, perquè jo tinc una certa addicció a les xarxes i he pensat que en aquest 5è llimoner el que havíem de fer és trucar a Napai i entrevistar-la. I avui Napai també vindrà al nostre llimoner de juliol. Per tant, anem a començar el llimoner d'avui, on parlarem de Blai Bonet, de Montse Guallart, parlarem amb Napai
però comencem parlant de Lluís Llach.